Catalans, catalanes, criatures que feu vacances per culpa del tripartit. El trem d'aquesta senyera, la seva ferma verticalitat i la velocitat amb què s'aixeca és una metàfora, un símbol del moment de potència sexual que viu Catalunya. En canvi, si penso en Ben Montilla... Ho veieu? Artur, Convergència, Peix al Cova, Núria Feliu. Aquests dies les nostres llars són plenes de corredisses i d'alegria. L'alegria dels professors, que fan una setmana de festa sense haver-la demanat. És la Setmana Blanca, una de les brillants idees que va tenir el tripartit. En podria dir més, però estaríem aquí fins al matí i en Cuní a les 8 té programa. I no voldria privar-vos de veure com la Rahola i la Malero s'estiren del monyo. Bé, és hora que els socialistes paguin pels seus errors. Per tant, aquells que no sapigueu què fer amb els vostres fills, hauríeu de portar-los a la seu del PSC, on els podran atendre perquè tenen poca feina. I a més, com que allò és com un circ, els nanos s'ho passaran de collons. Aquesta és la nostra solució, però no és l'única. Des de Madrid proposen que els nens catalans surtin a jugar al mig de les autopistes. Així els cotxes no correran tant i estalviarem benzina. En Felip Puig hi està d'acord, si es prova primer amb nens d'Unió. I si tot això no us convenç, la millor opció és endur-se el fill a la feina. En aquest sentit, el president Pujol va ser el primer que va donar exemple. En fi, catalans, catalanes, criatures que feu vacances per culpa del tripartit, visca Catalunya. Amb il·lusió. Coi de nens! Oriol, castigat sense gormitis.